És evident que a l'hora de buscar responsabilitats l'acusació és fàcil, l'Ajuntament, com de costum. Ara bé, si anem al fons de l'assumpte, no trobarem altres responsabilitats, fins i tot algunes, potser moltes de les persones que es troben en aquest asil i haguessin arribat si algú abans els hagués donat la mà? Pregunta que també cal tenir present, que també cal formular-se. Arribem ara a l'últim reportatge del Giravolt d'avui. Tracta de la normalització del català. I és un tema ben d'avui, tota vegada que la comissió que estudia el règim especial per les 4 províncies catalanes, en la darrera reunió celebrada a Tarragona, va acordar demanar la cooficialitat del català. Una parla, una forma d'expressar-se, un mitjà de comunicar-se quotidianament. La llengua catalana, malgrat els segles de trista història que du al damunt, malgrat les fileres d'anys que ha viscut soterrada en els últims racons de les llars i sense poder sortir al carrer per fer-se ús públic, ha sobreviscut a les imposicions alienes per a restar avui una llengua viva que aferma tot un poble. L'ús oficial de la llengua catalana acaba i es talla radicalment després de l'ocupació militar del rei Felip V l'any 1714. Els decrets i les reials ordres prohibint qualsevol mena d'expressió catalana, alhora que s'imposa el castellà, s'aniran succeint al llarg dels segles XVIII i XIX. A començaments del XX, l'any 1914, els moviments catalanistes impulsats per la burgesia aconseguiran una certa autonomia a través de la mancomunitat que vindrà acompanyada d'un breu lapse de normalització per al català. La dictadura de Primo de Rivera que seguirà frustra aquest intent. En el període republicà la situació canvia. Dins de l'Estatut d'Autonomia del 1932 és reconeguda la cooficialitat del català i ressorgeixen amb molta força gran nombre de publicacions i expressions culturals en llengua catalana. Rere la Guerra Civil, la cooficialitat desapareix i el català, de nou, queda reduït a l'ús familiar. Avui, la qüestió torna a debatre's amb intensitat. En el moment històric que travessa el nostre país, comença a demanar-se alternatives concretes de cara a una total normalització del català. De quina manera es podria aconseguir avui una normalització total de la llengua catalana? La normalització de la llengua catalana, la normalització lingüística a casa nostra, és una premissa necessària en tot procés de democratització. La normalització lingüística significa la plenitud d'ús del català, significa la recuperació, en el cas català, perquè el català ja ha estat llengua oficial en altres èpoques, la recuperació de les seves funcions a tots nivells. És evident que el camí per arribar-hi pot haver-hi etapes diverses per arribar a una solució que en podríem dir estable. Una solució estable, al meu entendre, només es pot comprendre pensant en un model com el de Suïssa, en què les 4 llengües de l'Estat de la Confederació Suïssa són oficials, cada una dintre del seu territori, i són cooficials a nivell confederal, a nivell de l'administració central. De fet, hi ha 2 raons que han provocat la ruptura de la integritat lingüística a les terres catalanes: les imposicions històriques abans esmentades i els fenòmens migratoris produïts al nostre país. Aquests darrers, però, es consideren amb repercussions menys importants. Els estudis estadístics realitzats per sociolingüistes han demostrat que gran part de la immigració vol aprendre el català i, sobretot, que llurs fills s'apropin a la cultura i a la llengua de Catalunya de cara a l'esdevenidor. Del per què, quines són les coses que li falten i que voldríeu saber. Val? Que Ignasi, llegeixes? Aquesta voluntat, però, es troba col·lapsada per una absència total de plantejaments i de mitjans pel que fa a la difusió de la cultura catalana. L'ensenyament en català, i fins i tot del català, és encara avui una formulació minoritària producte d'uns intents privats que poden abarcar un tant per cent baixíssim d'infants. Al costat d'això, les mesures públiques, com per exemple la rotulació de 3 carrers en català, hom pensa que estan força allunyades d'un plantejament global que permeti el veritable recobrament de l'ús oficial del català. En la teva opinió, el català tindria que ser una llengua que s'aprovés i s'utilitzés oficialment? Jo crec que sí, hauria de ser, no sé,
una llengua que inclús estès a la universitat. Crec que és la llengua d'un poble i, no sé, hi ha prou motius, hi ha prou gent que el parla com per ser aprovat. Jo crec que normal per un pas democràtic, parlant de democràcia, jo crec que seria un dels primers passos per normalitzar la situació de Catalunya. Penso que representa una manifestació de la cultura d'un poble i llavors és necessari que la gent que viu a Catalunya parli i se pugui expressar en català. Hombre, por dos partes, porque hay muchísimas personas aquí en Cataluña que no somos de aquí y hay muchísimas personas que no entienden el catalán, ni lo comprenden, ni lo saben hablar. Entonces, ¿usted qué quiere decir? ¿Que sí o que no? Por una parte que sí, por otra parte que no. Pues no sé, pues es una lengua que se tendría que usar pues, en toda Cataluña, por lo menos. A mí no me interesa que me hablen en catalán, pues no lo entiendo. Sí, naturalmente que sí. Yo soy castellano, pero lo comprendo de que debe de hablarse en todo. Vamos a aprenderlo todo el mundo, que esté aquí en Barcelona, o en Catalunya, mejor dicho. Sí, oficialmente. Pues sí, aquí a Catalunya sí, perquè és lògic que els que han nascut a Catalunya són fills de catalans, encara que hi hagin castellans, jo parlo català i castellà, doncs tinguin que aprendre el català, és molt normal. Perquè jo el sé parlar, sóc catalana, filla d'un català i filla d'una aragonesa, i sin embargo no el sé escriure. Avui existeixen diversos camins, diferents opinions respecte a la fórmula que seria més adequada per aconseguir una total normalització de la llengua catalana. Cooficialitat o oficialitat, el debat està obert. Dins d'aquest procés, però, existeix tota una consciència col·lectiva, producte de temps i temps, producte d'una història i una cultura pròpies que refermen la identitat del poble català. Poble que avui vol retrobar el seu mitjà més fonamental de comunicació, la llengua. D'altra banda, hom observa que dins les gestions jurídiques, administratives, és a dir, a tot el que fa referència als organismes públics locals i a la vida ciutadana en general, continua prevalent la llengua castellana. Senyor Simir, a partir de la seva experiència a l'Ajuntament i també jurídica, ens podria explicar quines són les possibilitats per normalitzar el català avui a l'administració, als organismes públics a nivell local? Jo crec que no existeix grans dificultats. La majoria dels funcionaris, per experiència personal, sé que coneixen el català i alguns els coneixen molt bé. N'hi ha prou amb que l'administració local pugui, des del punt de vista legal, facilitar l'accés de la llengua catalana a l'ús normal en la seva administració. Es tracta d'una disposició legal que suprimeixi tots els impediments legals que existeixen i que faciliti l'ús normal de la llengua catalana. Això crec que és una reivindicació que tots els catalans tenim i que en aquest moment crec que interpreto el sentit de la majoria dels catalans i també dels que no parlen català de que ha de ser una norma immediata perquè es recuperi una normalització del poble de Catalunya. Ara bé, vostè apuntava una qüestió que és important. L'immigrat, la persona que no parla catalana que viu a Catalunya, en quina situació quedaria envers una administració catalana? Jo crec que aquest no és un problema, perquè el respecte que Catalunya té per l'immigrat és absolut i, a més, existeixen experiències històriques que ho posen de manifest. O sigui, que l'immigrat, que jo diria millor, el català nou, que te parla castellana, que no pot parlar català perquè encara no ha pogut utilitzar els mitjans d'assolir el nivell de la cultura catalana, ha de ser respectat en l'ús lliure de la seva llengua. I això hi ha l'experiència de l'any de l'Estatut del 32 en què es va produir així, no hi ha cap inconvenient. Aleshores, jo crec que es tracta pura i simplement de que en un període de 10-12 anys facilitar a totes les persones de llengua castellana la possibilitat d'utilitzar el català, per poder utilitzar el castellà si volen. Evidentment, davant la complexitat de la població, el respecte per a altres llengües que no siguin la catalana és una premissa que cal tenir en compte. Mantenir l'expressió cultural que, d'una forma o altra, sempre ha estat viva a les terres catalanes. Recobrar la llengua no significa dictaminar noves imposicions, sinó respectar, en definitiva, el dret històric d'un poble a mantindre els seus mitjans d'expressió. Bé, no cal afegir res més. Aquests han estat els 5 reportatges que l'equip de Giravolt ha preparat per l'edició d'avui. Com de costum, gràcies per la seva atenció, gràcies per la seva companyia al llarg del programa i fins de 15 dies, si Déu vol. Bona tarda.